Hola, em dic Rashid, soc de Ghana i soc el fundador de SEDA, una associació fundada per gent de Ghana. I el principal objectiu és treballar amb la comunitat de Ghana, d'on som, per millorar la situació que faci que la gent migren. I aquí a Barcelona, a Catalunya, també fem una acollida d'integració a els migrants que també arriben aquí i tenen dificultat. Estem treballant amb el Musa, amb l'Agi i l'Ambrós, que venen de diferents països de l'Àfrica i un cop aquí necessita un cop de mà per la integració, per aconseguir els papers, per poder treballar. I aquest tipus de viatge és el mateix que la meva, que és molt dur, i un cop aquí necessita gent que t'acullin i integrar-te per aconseguir els papers per poder treballar. Estem treballant amb alumnes de l'Institut i el que farem és explicar el projecte migratori perquè vegin la conseqüència i per trencar aquest estereotip que tenen sobre els migrants d'aquí. També estem treballant sobre el consum responsable i explicant el canvi climàtic i el model de consum alimentari que venen dels nostres països i la conseqüència que produeixen allà. Volem que vinguin aquí a l'Hort i aprendre com treballar amb les mans i també estar amb nosaltres, el Musa, l'Agi i l'Ambrós, i compartir l'experiència de l'Hort. Transmetre que és millor que mengen el que produeixen a si mateixos. Volíem que aquests nens i nenes que expressen el que senten el que han après. Vam pensar de bona manera de fer-lo és fer-lo a través d'un manifest. Vam fer d'una manera participativa, amb una dinàmica, amb fotografies. Ens demanaven que escollin una fotografia que relaciona sobre el canvi climàtic, el consum responsable, migració, i van escriure el que sentien i pensaven i van compartir amb la resta de la classe. Vam recollir tot que han escrit i amb això vam fer el manifest. Aquí teniu el seu missatge, el manifest microambiental. Aquest és el nostre crit de veritat. Jo soc una veu que busca equitat. Contaminació, morts i desigualtat. El pensament guia la nostra voluntat. Cuidem els nostres boscos, frenem el consum. Per un món en pau, net i més just. Migrants en perill, clam de llibertat. Cap més pobresa ni somnis trencats. La terra ens crida, el clima demana. Consum responsable, empatia humana. Germanor i justícia per qui marxa lluny. Unim els nostres cors per un destí comú. Soledat, tristesa, malalties s'envolten. Els migrants arriben amb cossos en guerra. Caminen plegats en un viatge d'esperança. Els nostres somnis i vides avancen. Amb compassió obrim els nostres cors. Solidaritat a qui cerca un port. Això és el que sentim, el que volem tothom. El nostre manifest és la nostra cançó. Canvi positiu! Per una persona, l'últim estiu!